¿Y con él qué? Vale, tía, el Alex fuma y a veces se pasa con la bebida, pero es un tío personalidad. Si eso para ti es tener personalidad, lo que le pasa a Alex es que va de guapo de chulillo con el Mauri y eso. Pero tampoco exageres. Hombre, es que eso no es tener personalidad. Uno tiene personalidad cuando toma sus propias decisiones, no cuando fuma y bebe porque lo hacen los amigos. Pero no me negaréis que está con un tío. Sí. Hombre, bueno está, pero no sé, a mí no me gustan los tíos así, cada una tiene su gusto. Bueno, va, os explico una de Alex, pero no digáis nada, ¿vale? Venga, cuenta. Va ser una passada, tio. La tia estava superbona. Vaig empassar-me 2 glops de birra i m'hi vaig llançar. Va ser xupats. En sèrio? I la birra què? Com la vas aconseguir? Els bars si no tenen setze no tenen alcohol. Ja coneixeu el Mauri, no? Sí. El meu veí. Com que ja té 18 anys, demana i després les passa. Va, explica-lo de la tia i deixa't de ratllos. Doncs res, li vaig dir 4 coses i me la vaig enrotllar. Quina passada, tio. Sí, home. I la Bet què? On era? Costat, no vegis com es va posar. Doncs l'altre dia a l'Àlex li va entrar una tia que tenia més de 16, segur. És que no es va tallar ni un pèl, saps? I la tia menys li va dir que se n'anés, que no volia res. I ara està bé per passar a mi. Qué porno, qué malament. ¿Y a ti cómo te sentó? Porque te juro que si Tony me hace esto... Pues mal, pero había bebido un poco y no sé, pasé del tema. Entonces vino un chaval que quería liar conmigo. ¿Así? ¿Qué hiciste? Pues a los 5 minutos ya nos estábamos liando. Desde luego, tía, cuando bebes se te va un poco la olla. I lo del tio com va acabar? Doncs malament, perquè l'Àlex ens va veure i es van començar a pagar. I ens van fer fora del local a tots. Ostres, que fort, ja veus la personalitat que dona l'alcohol. Tio, es van acabar liats allà mateix, en un racó i pim-pam. Ets un màquina. Ei, de veritat, que aquest bar és una passada. Hi ha ties bones a mogollon, qui sap. No et lligueu. Mira aquests boques, com vols que ens creem aquesta història? Si tothom sap que quan vas tajar no te'n recordes de res el dia següent. Tu sí que ets un bogues. Ja ha parlat el nen bo. Tu no et menges res. Tothom sap que et mola la tara i no et fot ni cas. No compris preservatius, no els faràs servir. Què, m'aguantes? Sí. Potser tens raó. La veritat és que no em va sentar gens bé això de beure alcohol. A partir d'ara, beguda sense alcohol i ja va allà. Haces bien, tía. Un primo mío empezó a beber cuando salía con los amigos y eso, y hasta ahora siempre le veía con una copa entre las manos. Pero tampoco es eso. Hay gente que bebe y no pasa nada. Sí, clar, però així ja els accidents calla. Díselo a mi primo, se metió una, chocó contra un camión y no veas. Si llegáis a ver el coche, es un milagro que esté vivo. Vaya susto, ¿no? Pues la verdad es que sí. Ahora está en tratamiento y tiene el hígado tocado. Dicen que es difícil dejarlo. Aquesta tarda que tomem el Mauri i aquests pan del bar musical, us apunteu o què? Jo m'apuntaria, però la meva mare no sé si em deixarà, Va, veniu amb nosaltres. Jo m'apunto. Va, home, apunta't. És que no sé, ho he de preguntar. Hi haurà algú per veure? Clar, tios, el Mauri sempre ho aconsegueix. Va perfecte per posar-se tot i entrar-li a les tires. A veure si és veritat, perquè jo sempre em tallo l'hora de la veritat, no? Tinc unes ganes d'anar a ballar. És que m'encanta. Yo esta tarde he quedado con Tony y sus amigos para dar una vuelta en bici y eso. Creo que también viene Marcuch. ¿Os apuntáis? Es que yo prefiero ir al bar y he quedado con Alex y estos, no sé. Tara, ¿por qué no te apuntas? Ai, pues sí, m'agradaria anar, la veritat és que sí. Àlex, aquesta tarda a la Tara vam nosaltres al bar. De conya, l'Òscar i el Joan també venen. Quina llet que tens, no? Perquè a tu també et mola tara, no? Sí, a mi i a la meitat de la classe, no et fot? Avui és el teu dia, que es foti el pringat del Marc. Mamá, me ha dicho Bet que si esta tarde quiero ir con ella y unos amigos de la Para clase. comer, tengo hambre. Que si quiero ir a un bar musical con Bet. ¿A un bar musical? Bueno, le ayudo. A pasar la tarde y a bailar. Está a lo del instituto y no sé qué le parece. No sé, no irán a beber alcohol, ¿verdad? No, mamá, tranquila, solo vamos a bailar. Y a la vuelta pues me acompañan a casa. ¿Qué te parece? Pues no sé, si no vienen tarde, No, ¿qué va? pues vale. Vale, muy bien. Què tal, Passa, Mauri? tio? Què tal, Mauri? Com va això? Per aquí passant l'estona, tio. Un amic del col·le o què? Sí, hem vingut a prendre alguna cosa i a veure les xatis. Soc el Mauri. Òscar. Joan. Què tal? Vols fumar? Hombre, Fuma, home. prioritari. No, passo. No, merci. Però què passa? Si no estan els pares. Ja, però no mola, tio. S'ha de fumar. No em mola. Això sí, tio. La Daytona sí que us mola a tots. Això tot, a tothom.
Que aneu per aquí? Sí, anem al bar de l'altre dia. Anem si cau algú. Tio, va. No t'acoplis, saps? Teniu pressa amb la birra? Vinga, vinga. No s'acaba, Tranqui. Per cert, a quina hora has quedat? Hòstia, d'aquí 5 minuts. Bueno, nosaltres un trago i anem tirant ja. Ja veig, ja, un trago no. 3 em porteu cadascun. Ho pagueu després o què? Sí. L'Àlex. L'Àlex paga, no? Vale, pues Àlex, en tens prou. Bueno, vinga. Fins després, Vagi molt bé. La primera mà. Bones. Què? Disposat a fotre-li canya? Ja veus. Tinc set. Què preneu? Coca-Coles? I una canya. ¿Una caña sin haber comido nada? Pues con unas bravos o algo, para acompañar. Ni en broma, tío. Primero vamos a patinar, luego ya veremos. Sí, millor ho deixes per després. Ara fotem-li canya, no? Va, tios, que avui triomfem, home. Sí, clar. M'han dit que fer barreges és perillós. Què dius, tio? Només maneja una mica i prou. Sí, pues si no em trobo malament, Tio, un parell de tragos i ja estaràs a top entrant-li a Tara. Mira, allà està la Tara i la Bet. A mi això de veure no m'acaba de fer el pes. Quan surts i algú s'ha passat amb la beguda acabes sent un pal. Els has d'aguantar les parides que diuen i si s'han passat de quantitat i ja no controlen, llavors poten i... Home, Marc, la veritat és que tothom veu de tant en tant. Tu ets el bitxo raro. Va, tio, la Marta o el meu germà gran o molts de classe no veuen. Això és perquè no teniu el 16. Va, si vas en un bar i et demanes qualsevol cosa i te la posen. Bueno, venga, va, moveros. Voleu una mica o què? Au, ties, un trago per animar-vos, no? No, que va. Però què us passa, tios? És que hem de veure per passar-nos-ho bé. Vale. Mira, després diuen que beuen per posar-se tot. Ja veus, quins caritos fan, no? Ostres, el Joan. Sembla que no es troba bé. No sé, tio. Has vist com ens miren, tio? Ens tenim al sac. El sac? Si jo no m'aguanto. Sembla que... Feels like I should be screaming, trying to get it through to my friends. Sometimes it feels that life has no meaning, but I know things will be alright in the end. When the rainy days are dying, gotta keep on trying. All the bees and birds are flying. Quina passada, tia. M'ho he passat de puta mare. Estic més marejat amb ballar. Doncs aquests sí que s'han marejat, però una altra cosa. Aneu malament o què? Va, què dius? Jo sempre estic en forma. Anem a prendre alguna cosa. Som jo on no demanar res. Prendre alguna cosa? Si ja t'has pres tot, jo passo. Jo me'n vaig cap a casa, tio. On està el metro? Si has vingut amb moto, pensa't deixar-la aquí. Ja la vindré a buscar demà, tio. Bueno, me'n vaig, tio. Ara. Tio, per on vas? Ahora sí, ¿eh? Ahora emprendo la meva canyeta. Tía, que tengo 16 años y con una no me coloco. ¿Lo pillas? Bueno, bueno. ¿Qué querías tomar? Una Coca-Cola. Un zumo de piña. A mi una canya bien fría. Sou una banda de rajats, quin poc aguante. Àlex, calla, tu el que hauries de fer és com l'Òscar i anar amb metro. Però què dius ara? Jo estic bé, en forma més. Sobre dues rodes aguanto millor que a peu. Tu sabràs el que et fas, tio.
Joan, tio, què hi fots aquí? Deixa'm dormir. Vinga, tio, no et pots quedar aquí. Però què t'ha passat? Però què hi fas tu aquí? Què, tio? I estàs millor d'haver putat? Sí. Ei, tios, què hi feu aquí? Joan, què et passa? Res, tornava cap a casa i me n'he trobat aquí mig tirat. Ostres, és que no hem fet bé, deixa'm que marxés sol. No, i si el portem a l'hospital? No, no cal, en sèrio. Em trobo malament a casa. És igual, el portaré a casa. Ostres, quin fàstic. L'hem notat. Vine, aquí hi ha una font. Va, ficarem el cap sota l'aixeta. I si el portem a prendre un cafè o...? És igual, el portaré a casa. Ja agafarem un taxi, si és que algú ens s'atura. Vinga, va. Va, Joan. Esperem el taxi. ¡Capullo! ¿Estás borracho o qué? Escolta, vaig de venir aquí. Pues no sé, que bebió demasiado y se puso a orar. Doncs res, només unes ratllades. Hola. Hola. Hola, Marc, què tal? Ei, hola. Què? Com acaba el divendres? Bé, el vaig deixar a casa fet caldo. Portava una borratxera... I els seus pares, què? Punta bronca? No, què va, més aviat es van espantar molt. I tu què tal? Ah, bueno, jo molt bé, com sempre. Per cert, que m'han dit que patinaves. Sí, em mola molt, allà amb el Disman i el Snake i tot. Divendres que ve hi tornaré. Vols venir? Ah, vale, perfecte, molt bé. Doncs, què et sembla si quedem aquí a les 6? I'm walking down the street and my heart goes boom. In a minute we will meet and my heart goes boom. When we are together I want love forever. I'm walking down the street and my heart goes boom, boom, boom. And my heart goes boom.